recogiendo porquería Vale. y luego la van recogiendo. Vale, está acumulada ahí la porqueria. Vale, Sí, vale, más o vale. menos. Vale. Sembla ser que són restes de Cimodocea el que està recollint la màquina. A part de passar i netejar la sorra. Clar, en principi no té molt de sentit si es demanen voluntariats per fer passejades per la platja per si veuen restes de tortuga bau-bau, i després passa una maquinària pesada per la platja, a part de la brigada de neteja en 4x4. Llavors, pues, ja s'ha explicat als responsables aquesta contradicció per e-mail i bueno, a veure què passa. Bueno, anem a fer l'activitat que tenim programada del Dia Mundial del Medi Ambient, que tant de bo fos així els 365 dies de l'any. I bueno, doncs allà anem. Les 9 del matí. Bueno, he quedat amb una noia, la Briana Bombana, que està fent una tesi a la Universitat de Barcelona. Em sembla que ella ve de Brasil. Aquest és un xiringuito pues, bastant adaptat al paisatge, d'alguna manera. Bueno, no sé què fa aquí aquest cartell, però ostres, bueno, doncs ho han deixat ben planet. És que aquí el que vaig veure fa, no sé, 4 dies, o una setmana potser, eren 2 excavadores i van portar un munt de tubos i ja han ficat els tubos. Serien tubos de clavegram i bueno, eren bastant grans. Suposo que era per ampliar aquesta cosa. Ostres, Déu-n'hi-do, no? Com ha pujat la duna? Abans els pals eren bastant més alts. Bueno, és un indicador del volum de sorra, no? que està pujant cap a l'aiguamoll. Bueno, això és una oruga molt especialitzada als lliris de mar. Sense els lliris de mar, pues no pot viure. Encara que crida molt l'atenció, resulta que la papallona pues, és més bé com una polilla, no? O sigui, no és tan exòtica. Però podríem dir que viu, si no en simbiosi, depenent d'aquest lliri de mar, que ara es poden veure molt secs, i també podem dir que aquest aiguamoll, a part de que va estar segrestat molts anys i sense consideració d'aiguamoll, sinó que eren aparcaments, resulta que estan boicotejant, no? Un cop es va protegir, l'administració no va tindre en compte els precs de que els aparcaments tenien d'anar entre la via del tren i la carretera,
i en el millor dels casos, que és la proposta actual, pues que sigui aquí a la ciutat residencial, que és pública, i la volen privatitzar, no? I llavors allà tenen unes pistes de tenis abandonades, només s'ha d'obrir la porta i allà mateix es pot aparcar, no? Bueno, boicotejar, tornem a la màfia local, no sé qui serà. El que està clar és que això són terrenys privats, perquè la Xisca, bueno, i la Cesquera i altres plantes amb motiu de protecció d'aquesta aiguamoll ho han deixat ben pla, no? Bueno, això al contrari, ja que estaven les màquines podrien haver dragat una miqueta, ja que estaven. Bueno, això ho vaig veure el mateix dia de les màquines. Doncs no sé per on anava, però aquí s'han cremat diversos cops les plantes, la Cesquera, o sigui que és algú que segueix el tema. No es va poder protegir on les comunitats eren més importants, sinó que es va quedar la protecció amb el que hi havia. Hem agafat alguns exemplars i els hem replantat allà, a veure què passa, no és el mateix. Les replantacions has d'estar molt a sobre, ara hi ha poques precipitacions, bueno. Però bueno, és bastant resistent perquè la van cremar però va tornar a brotar, no? Aquesta planta, sí, és que ara... I bueno, també van netejar amb una desbrossadora aquesta part d'aquí. Això ja no sé si és l'administració aquí, perquè aquí les coses es fan i quan ja estan fetes és quan doncs compta, no?, de com està la cosa. Però bueno, de moment s'ha aconseguit això. Bueno, la corda que la van tallar i ja n'han portat una de nova. L'han de ficar. Som-hi. Això és el càmping Les Salines, un càmping petitet, bastant respectuós amb el medi. No va tindre cap objecció de que traiéssim els carpobrotos davant del seu càmping i s'ha regenerat la duna molt bé. Les plantes de duna han començat a prosperar. Aquestes són... Mira. I aquí els lliris de mar estan molt millor, encara que fins l'agost no començaran a florir, estan molt millor, no estan tan secs com a l'aiguamoll. I bueno, lo d'aquest cartell tan agressiu i prohibitiu suposa que estarà provisional un temps i després canviaran un de més bonic.
Bueno, és un bar familiar que conserva els preus populars.